La Fundació Ave Maria neix el 1987 quan una senyora de Sitges, que es deia Rosalia Dalmau, ens va fer donació de la casa i tot el terreny que hi ha aquí al voltant, que en aquells moments era l'hort de la casa. I a la carta fundacional es consta que sempre s'ha de dedicar a gent amb problemes de discapacitat. Malgrat que nosaltres som una fundació privada, som un centre concertat. Això vol dir que totes les places són públiques. Aquí nosaltres sortim sempre, cada dia. Plogui, faci sol, els usuaris no es queden mai tancats. Tenim usuaris amb discapacitat intel·lectual amb necessitat de suport extens o generalitzat. Si hi ha usuaris que, a més, presenten problemes de salut afegit o trastorns de conducta. Fem activitats d'oci, temps lliure, sobretot a partir de la motivació de la persona, que és el que li agrada. No és qüestió d'edat, perquè hi ha nois que són joves però tenen una dependència total. Hi ha gent gran que no és tan dependent. I llavors les activitats van en funció de com estigui la persona. Aquí és la seva llar, tenen les seves habitacions, amb els seus armaris, dormen, esmorzen, dinen, ho fan tot aquí. I després tenen les activitats com tu a casa teva. Si vols llegir, llegeixes. Si volen veure la tele, veuen la tele. A nivell d'estimulació cognitiva, la Fundació va crear un programa informàtic. Actualment estem treballant amb un robot humanoide que van començar fa 2 anys i treballem activitats a nivell de psicomotricitat, de memòria, atenció. Llavors el robot és una eina que ens facilita i fa de mediador en lloc de ser l'educador qui dinamitza l'activitat. El que intentes és que ells siguin feliços i oferir-los possibilitats. Te n'adones de lo afortunat que ets, de que t'envolta una gent meravellosa, no? Que no et pot expressar el que sent amb paraules, però t'ho expressa gesticulant, amb mirades, amb abraçades, amb petons. La gent diu, feu un treball que és molt agraït. No, nosaltres agraïm aquest treball, perquè ells donen molt més que qualsevol persona.